Bueno, ha sigut una temporada peculiar. Òbviament per la situació que estem visquent en tot el món, que ha tallat totes les competicions, però bueno, ha sigut una temporada amb molts alts i baixos, començant per la lesió que vaig tenir 2 dies abans de començar la competició ACB i després el canvi d'anar cedit a l'Ourense, però bueno, ha sigut un canvi que m'ha servit per agafar sensacions i arribar a la temporada que ve millor. Bueno, jo tinc contracte amb el club i seguiré a Manresa, aquest és el pla. Sé que bueno, hi ha un estiu molt llarg davant nostre i pot passar qualsevol cosa, però bueno, jo crec que de part del club compten amb mi. Jo estic content i còmode aquí, o sigui que seguiré a Manresa. Em trobo amb confiança i jo crec que si treballo i m'esforço molt, els minuts arribaran. El canvi de CZ a Sant Josep de Girona, me'n recordo que jo vaig agafar molta il·lusió, òbviament per passar de jugar de nivell territorial al millor nivell de Catalunya, que era preferent, i bueno, de Sant Josep també guardo molts bons records, però el canvi més gran va ser de Sant Josep a la CBA de Canàries perquè, bueno, com tu saps, jo soc de Girona i sempre havia estat amb els meus pares i amb la meva família i bueno, marxar allà sol va ser un challenge, però bueno, no me'n penedeixo i crec que va ser una bona decisió. Bueno, jo crec que l'entrenador que més m'ha marcat a mi de Girona va ser en Carles Ribot, que és l'actual entrenador de Quart, perquè bueno, jo crec que em va ensenyar a ser millor jugador, també em va ensenyar molt de disciplina i òbviament també els estudis. Bueno, jo crec que els seus consells m'han ajudat molt durant la meva etapa a Girona i bueno, també han ajudat a que avui estigui on estic. Bueno, el meu 5 ideal amb els que jo he compartit moments i etapes, com a base faria Federico Mussini, que és un base italià amb el que vaig coincidir a la Universitat de Sant John's. Com a 2 agafaria Francis Alonso, que bueno, he compartit vestuari amb ell amb la selecció sub-18, sub-19 i sub-20 i bueno, tinc grans records amb ell. Com a 3 agafaria Marc Garcia, també company meu amb la selecció. De 4 agafaria Kasum Yakwe, que és un company que vaig tenir a la Universitat de Sant John's també. I de 5, Cadi Lalan, que bueno, va jugar amb mi la temporada passada amb el Manresa. Bueno, jo crec que és obvi que al club gironí que li guardo més carinyo és el CZ de Santa Eugènia, perquè bueno, va ser el club que em va veure créixer i que em va veure donar els primers passos com a jugador de bàsquet. I bueno, sempre que puc vaig a veure'ls i sempre em tornen els bons records. Bueno, jo ara soc jugador de Manresa, però bueno, en un futur mai es sap. Bueno, com diu el dit, mai diguis mai, o sigui que bueno, per mi personalment a mi m'encantaria tenir l'oportunitat de jugar davant de la meva família, davant dels meus amics també, perquè he tingut poques ocasions de fer-ho com a professional, però bueno, mai es sap, però per què no? Bueno, no et mentiré, no he pogut seguir, durant aquests anys no he pogut seguir molt les illes catalanes, perquè ja saps, com a jugador professional estem molt ocupats i bueno, a casa he estat poc també, però bueno, el meu germà gran, l'Amin Sima, jugava a Copa de Catalunya l'any passat, o sigui que sí que mirava una mica les estadístiques i quan venia a Girona sí que anava a veure algun partit, però no tinc molt de temps per seguir-les. Home, bueno, veure els partits no n'he vist molts perquè òbviament no es televisen i tal, però quan hi ha un partit gravat sí que me'ls envien i els puc veure, però sí que segueixo totes les seves estadístiques i bueno, estic al tant.
Bueno, aquesta foto és de la meva etapa a Sant John's, a la universitat, i bueno, em venen molts bons records. Bueno, va ser una etapa que es va fer curta, però bueno, d'en Chris Murray puc dir que és una persona molt simpàtica, molt amable i molt bona persona, i bueno, em va donar consells que avui en dia m'estan ajudant com a professional, i bueno, puc dir que estic orgullós d'haver estat entrenat per una persona del seu calibre, no? Bueno, sí, tinc un parell de manies abans de començar els partits, però bueno, la més estricta és, bueno, sempre solo sortir l'últim del vestuari, i bueno, és una mania que tinc des de fa anys.